El cor Ars Nova i Humphreys Quartet s'han trobat avui a la sala Joan Cererols del Centre Cultural per fer un concert nadalenc i la presentació d'una obra que s'estrenarà el proper dia 26 de desembre. A l'església de Santa Maria, aquí a Martorell, i presentem un tema que es diu Nadal, llum i misteri. I avui farem un esbós. El quartet està format pel Jordi Forcadell, Joan Bertran, Jané Salicru i Adrià Sivilla, i és un grup a capella de Barcelona especialitzat en música barbershop. Que vindran i cantaran una part de temes nadalencs i una altra part d'un programa que estan preparant que estrenen demà a Girona. El preu de l'entrada ha sigut a través de taquilla inversa. Sí, perquè volíem que això estigués adreçat al major nombre de persones possible i no volíem cobrar entrada. Fem taquilla inversa. Qui vulgui que vingui a veure'ns i després quan surti que pagui el que cregui que sigui convenient, en funció de com s'ho hagi passat. La coral Ars Nova es va iniciar a Martorell sota la direcció de Joan Gassing i està a punt de complir els 50 anys d'història. O sigui que això anirà més, hi aniran molts cursets. Al concert ha estat present l'alcalde Xavier Fonollosa, el regidor d'Esports Gerard Mimó i el regidor de Medi Ambient, Habitatge i Planificació Urbanística Albert Fernández.